9 persones han estat resultat ferides a Tòquio amb un atropellament múltiple per un protestar contra la pena de mort. Un home de 21 anys ha embestit un grup de gent que celebrava la revela d'any nou al carrer Takeshi, considerat com el centre de joventut i moda al Japó. Segons fonts nipones, un estudiant ha resultat ferit greu i ha estat traslladat a l'hospital per ser operat. Fonts policials indiquen que l'home ha estat arrestat per intent d'assassinat.